Hola, Guillem, Amèlia. Avui us explico el conte dels tres porquets perquè és el que me vau demanar. A veure, hi havia una vegada tres porquets que vivien a casa seu amb la seva mare i el seu pare, suposo, i un dia varen decidir que ja eren grans i se'n volien anar a viure tots sols per espavilar-se, a guanyar-se la vida fora, com fan la gent quan són grans. I així és que varen agafar un sarró i un mocador de farcell, varen agafar 4 cosetes que tenien a casa que havien de menester i se'n varen anar cap a bosc, trico, trico. La seva mare abans de marxar els va dir: «Ei, vigileu molt, perquè en el món, i sobretot als boscos, hi sol viure el llop, que és una mala gent. És dolent i vol menjar en els porquets, i fa mal, i ho controla tot». I ells van dir: «No pateixis, mare, no pateixis, que ja vigilarem». I sí, trico, trico, varen anar marxant lluny, lluny, lluny del seu poble, fins que varen arribar ja a les afores. Van començar a pujar una mica de muntanya i vet aquí que un dels porquets, que era una mica mandrós, va dir: «Ui, jo ja n'estic ben cansat de caminar. M'esperaré aquí a veure si me puc fer la casa aquí». I va veure així que el que passava un home que portava un carro de palla i li va dir: «Bon home, me voldries donar una mica de palla per fer-me una caseta?» I l'home li va dir: «Ui, sí, t'hi agafa tota la que vulguis». Va agafar la palla i va començar a fer-se una caseta. Mentrestant, els seus germans varen anar caminant i anaven pujant. Vet aquí que el llop estava espiant, perquè és el que controlava tot el bosc, i va veure que aquell porquet estava fent-se una casa i va pensar: «Uf, s'està fent una casa, però deixa'm anar a seguir els altres a veure cap allà on van». I el llop els va anar seguint amagat a darrere els arbres i a darrere les mates i fins que a veure allà on arribaven. Quan van ser per mig camí de la muntanya, l'altre porquet, el segon, va dir: «Ei, jo ja m'he cansat, aquí jo ja estic bé. No cal pujar dalt de tot d'aquesta muntanya, jo me quedaré aquí i me faré la casa aquí, a veure si trobo alguna cosa». Amb això que va veure que passava un home ben carregat amb un carro ben ple de fustes de totes mides. I el porquet li va dir a l'home: «Home, m'adonaries una mica de fustes d'aquestes i troncs per fer-me una caseta aquí?» I l'home li va dir: «Ah, sí, vull t'agafa tots els que vulguis», i li va donar. Així que ell va començar a instal·lar allà i a fer-se una caseta de fusta. Amb això que l'altre va dir, el que era més valent, va dir: «Jo no, jo me vull anar allà dalt de tot d'aquella muntanya, d'allà si ho veuré tot». I va anar pujant, fins que va trobar un home que portava tot un camió ple de maons i totxanes i pedres. I el porquet li va dir: «Bon home, me voldries deixar donar una mica d'aquestes pedres per fer-me una casa i totxanes?» I l'home li va dir: «Sí, vull t'agafa les que vulguis». I se va començar a fer la totxana. La casa de totxanes. El llop encara estava allà espiant. Així que mentre aquest porquet s'estava ja fent la casa aquesta de pedra i totxanes, el llop va tornar a baixar cap a baix. I se'n va anar allà on hi havia el primer porquet, que havia fet la casa de palla. I va picar a la porta. Va cridar: «Porquet, obre-me, que sóc el llop i vull entrar». I el porquet li va dir: «Ah, no, que tu ets un llop dolent i me sabós menjar. Doncs si no m'obres, bufaré, ho dolaré i la casa t'ensorraré». I bueno, doncs mira, el llop va començar primer a udolar, després va començar a bufar, i després
Esclar, tant bufar, era de paia a la casa i va caure. Així és que el porquet, en vistes que no tenia casa, va arrencar a córrer, a veure si podia esquivar el llop. I se'n va anar corrents avall, altra vegada. I el llop va pensar, va, ja l'enganxaré en aquest. I així és que va pujar més amunt, en el segon porquet que s'havia fet la casa de fusta. Va allà, va picar a la porta, pum, pum, qui hi ha? Soc el llop, deixa'm entrar. I l'altre porquet li va dir, no, que tu me sabràs menjar, no te deixaré pas entrar. I no el va pas deixar entrar, però el llop li va dir, doncs, si tu no em deixes entrar, udolaré i bufaré i picaré i la casa t'ensorraré. I així ho va fer. Va començar a udolar, i després va començar a bufar. Però com que bufava la casa era de fusta, no cabia. I per tant, al final va començar a aventar cop de punys i cosses, i pim-pam, i picar, i al final la casa va caure, la va tombar. I el porquet, com va veure el llop, esclar, va arrencar a córrer altra vegada cap avall, se'n va anar corrent, i el llop va dir, ui, me'n vaig a veure si enganxo a l'altre, ja els trobaré en aquest parell. I se'n va anar a dalt de tot, d'aquella muntanyeta, allà on hi havia la casa de pedra de l'altre llop. I va començar a picar a la porta, obre-me, porquet, deixa'm entrar. I aquell porquet li va dir, no, perquè tu ets el llop i me sabràs menjar, no te deixaré pas entrar. Va dir, doncs, udolaré, i bufaré, i picaré, i la casa t'ensorraré. Però, esclar, la casa era de pedra i era forta, i el llop va començar a udolar, a bufar, i a picar de peus, a mans, amb un bastó, pum, a veure si podia tirar la casa a terra. I la casa no va caure perquè era molt forta. Així és que el llop ben preocupat, com ho puc fer per enganyar en aquest? Si no, jo no me deixa entrar aquí dintre, jo ho faré sortir. Així és que s'ho va rumiar i va anar a les bones, i va anar a veure el porquet altra vegada i des de fora li va dir, mira porquet, jo vull que siguem amics, així és que sé un lloc que hi ha un camp que és ben ple de naps. Podríem anar-hi tu i jo i recolliríem naps i en tindríem per menjar molts de dies. I el porquet va dir, molt bé, a quina hora hi anem? I el llop va dir, mira, te passaré aquí a recollir allà a les 10 del dematí. I el porquet va dir, molt bé, doncs demà a les 10 ens trobarem aquí. Però com que el porquet era desconfiat, l'endemà de matí se va aixecar més aviat i a les 9 ja se'n va anar cap al camp de naps i va recollir tots els naps que va poder i se'n va anar a casa seua. Quan va arribar a casa seua, llavors, quan varen ser les 10, el llop hi va anar a buscar-lo i el porquet li va dir, ui, jo ja en vinc, m'he aixecat més de matí i he anat a buscar els naps, així que jo ja els tinc. I el llop va dir, mira, doncs saps què? Demà podem anar a un altre lloc, ser d'un camp de pomeres que podríem anar a recollir totes les pomeres que volguéssim. I diu, a quina hora vols que te passi a recollir? Mira, diu, passaré a les 9 a buscar-te, el demà de matí. I el porquet diu, bueno. I com van ser l'endemà de matí, res, a les 9 el porquet ja se va aixecar més aviat a les 8 i se'n va anar al camp de pomeres i n'hi havia moltes i va començar a recollir pomes. Però vet aquí que com ja estava, que havia menjat i ja en tenia tota una saca plena, era d'allà dalt d'una pomera i va veure que venia el llop. I llavors li va començar a tirar 4 pomes pel cap del llop i es va arrencar a córrer cap a casa seva amagar-se altra vegada, perquè el llop no el perseguís. Se va amagar a casa seva i pum, a la porta, va el llop altra vegada i li diu, porquet, mira que no m'has esperat,
Bé, a veure si demà podem anar tots dos aquí al poble del costat, que fan una fira molt important i podrem anar a comprar moltes coses. I jo perquè li diu, molt bé, va, doncs a quina hora quedem, a quina hora me passaràs a buscar? I el llop diu, mira, te passaré a buscar a les 8. Vet aquí que el porquet se va aixecar de més bon de matí l'endemà i se'n va anar cap al poble aquell que feien la fira. Però el llop ja s'ho va pensar, ara aquest segur que el porquet hi haurà anat més aviat, i també hi va anar més aviat. I com estava en la pujada d'aquell, que estava quasi arribant en aquell poble, el porquet el va veure que arribava el llop. I se va ficar dintre d'una bota d'aquestes de posar vi, es fica dintre, i va començar a rodolar carrer avall, com pujava el llop. Quasi que esclafa el llop, i el llop enfuita cap avall, i la bota anava rodolant cap avall. I el llop cap avall tinguent por que la bota el agafés. Però vet aquí que el porquet plim plam pum va arribar fins a baix de tot i es va anar a ficar a casa seua i es va tancar amb pany i clau. I el llop llavors va anar a casa seua i li diu, no sabries mai què m'ha passat. Mira, una bota corria i me volia esclafar, me corria al darrere, m'ha estat corrient al darrere, fins ara estic ben atropellat, deixa'm entrar a beure un got d'aigua. I el porquet va dir, no, jo no te deixo t'entrar. Però llavors, vet aquí, que el llop va dir, en aquest sí que me se'l menjaré. Diu, no pot pas ser perquè els altres dos ja me s'han escapat. I així és que el porquet va començar de fer com que tenia el dinar, per fer, va posar un perol d'aigua en la xemeneia, en la llar de foc, perquè ja es va pensar que el llop es voldria entrar per la xemeneia. I així el llop, com va voler entrar per la xemeneia, va caure a dintre el perol i es va escaldar tot el cul i la cua. El porquet no el va treure i li va fer prometre que si el deixava anar s'aniria a viure en el parc de Barcelona, al zoològic. I va ser així. El va treure de l'olla, el va perdonar i el va portar lligat cap al parc del zoològic de Barcelona. Llavors, els altres dos porquets van prendre exemple del seu germà i tots se van anar a fer una casa de maons allà al costat d'allà on la tenia ell. I tots tres van ser molt feliços visquent en aquella muntanyeta. I conte acabat, conte contat, o conte contat, conte acabat.